Nosaltres som els Llonguers Torrats i visca Sant Sebastià. Som la confraria de Santa Pestenaga i amb aquest gest fem ús de les festes de Sant Sebastià. És un petit gest, però simbolitza molt. Forma part de les festes de Sant Sebastià i fer-les seves. Són les noves confraries, o les veteranes entre les noves. Nosaltres som els Blaus Tronats i vos desitjam un bon Sant Sebastià! Tothom me contava, ai, que divertit, i ahir va passar això, i ahir va passar l'altre, i jo deia, però bueno, i què és això de dia de nou, que van a aquestes confraries? Fa 3 anys decidiren muntar la seva, Blaus Tronats. Hi ha un bon ambient, la gent està tan contenta de venir, és un moment de, no sé, com de retrobament, de germanor, és un moment superguapo. Un sentiment que s'encomana i suma. Per a elles és el primer any. Van començar a dir-ho en els més propers i en els finals són 30. I la veritat que és genial. Han fet a mà els seus propis mocadors. Comprar anteriors de feina nosaltres, també ben dit al moment, perquè sí, clar, posar-te a cosir a mà 30 mocadors... Sí, és una feinada, la veritat. És una feinada. Creativitat en un pam de tela. Amb la Pestenaga, que té molt a veure amb la gent de la nostra confraria i la nostra edat, i amb la idea també tenim dues ratetes que són les transmissores de la pesta. Tot amb un objectiu. Sentir-nos una part de la ciutat i de la festa. I que l'any que ve puguen ser 60 o 90. Una fórmula d'èxit que multiplica els colors fent de la Revetlla una festa de tots els palmesans.